Hola a totes i a tots i benvingudes i benvinguts a un nou vídeo aquí al canal de Sortiu i Disfruteu, vídeo per parlar de la victòria agònica del Barça de Xavi al Reale Arena, un partit que si hi ha hagut algú que l'ha merescut guanyar, que ja us dic que sí que hi ha hagut un dels dos equips que l'ha merescut guanyar, ha estat la Real Societat. Que si un dels dos equips ha fet llàstima, ha fet la pena sobre el camp, és el Barça. El partit d'avui és intolerable. És igual que el Barça hagi guanyat en l'última acció del partit. Jo crec que la valoració que hem de fer del partit i del joc del Barça de Xavi és exactament la mateixa havent empatat que havent perdut, que havent guanyat com al final ha fet el Barça. Clar que és millor haver guanyat, perquè és que si perdies avui no et dic que diries adeu a la Lliga, però demà guanyant el Madrid se't ficava 6 punts. Ara mateix el Barça està empatat de punts amb el Madrid, a falta del partit davant del Rayo Vallecano, òbviament, de les d'Ancelotti demà, però és que el partit del Barça està lamentable. El partit del Barça està lamentable. En cap moment el Barça s'ha pogut donar calma en la primera part. La primera part és una vergonya, és que és una vergonya el que ha fet el Barça avui a la primera part. I jo he estat sempre, des de la seva arribada, un gran defensor de Xavi Hernández. Crec que el Barça ha canviat molt. Crec que molt ràpid ens hem oblidat del que era el Barça sense Xavi i que era un Barça amb Messi, que et salvava, i l'any que no hi havia Messi no hi havia Xavi, aquell inici de temporada és que va ser nefast, va ser lamentable. És que el Barça no jugava res. És que el Barça no jugava absolutament res i crec que el Barça ha canviat. Ara bé, crec que molts partits el Barça Xavi es queda estancat i no sap com sortir d'aquesta situació. I crec que això ho ha de treballar Xavi, perquè el partit que avui fa el Barça no és tolerable, no és permissible per un equip de la talla i del nivell del Barça. És que no es pot permetre, no es pot aplaudir una victòria del Barça havent jugat així. Que perfecte que hagi guanyat el Barça a l'últim minut, que perfecte que haguem cridat i celebrat el gol, perquè és que pot valer una Lliga. És que una cosa no treu l'altra. El que estem parlant és que el partit que ha fet avui el Barça és ridícul i és vergonyós i és nefast i és bochornós. I avui el Barça es mereixia perdre, però és que no 1-0, ni 2-0, ni 3-0. Avui el Barça ha rebut un bany a mans d'una Real Societat que és que ho porto dient moltes jornades, és un molt bon equip en quant a noms i en quant a joc. La idea d'Imanol és excel·lent. Avui amb Remiro a la porteria trauré Zubimendi i Lenormand ahir en defensa, Remiro a la porteria, trauré Zubeldia, Lenormand i Ayer Muñoz en defensa, mig del camp, Brais, Merino, Zubimendi, Adal, Barrenetxea, Oyarzabal, Takefusa, Kubo, aquest 11 amb el que tan còmode sent Imanol, i no m'estranya perquè avui el recital que han donat els bascos al Barça ha estat de veritat, increïble. El millor futbolista del partit, per si us ho plantejàveu, per part del Barça, òbviament ha estat Marc-André ter Stegen, que ha salvat una i altra vegada al Barça, com no deixa de fer partit rere partit. De veritat, és un jugador molt infravalorat, perquè és que la de punts que li dona el Barça no és normal. Avui la Real Societat se'n pot anar al descans, guanyen 2-0, i pot plantar-se el minut 70, no et diríem una maneta, però fent molt de mal al Barça. Una derrota dels culers que si realment el partit del Barça s'hagués transmès i el partit de la Real Societat s'hagués transmès en gols per als xurriordins, la derrota d'avui del Barça hagués estat contundent i hagués creat un autèntic tsunami a Can Barça. Un tsunami que jo crec que no s'ha de crear, però sí que és veritat que s'ha de ser molt crític amb el joc de l'equip. Avui ter Stegen a la porteria, defensa de 4, amb Baldi, Íñigo Martínez, Koundé, Araujo, mig del camp, Gundogan, Gavi, Fermín, Nadal, Joao, Lewandowski i l'altre Joao Cancelo, en aquest cas, que després de jugar com a extrem davant del Real Madrid, doncs me sembla que a Xavi li ha agradat. Jo crec que això ha de ser temporal, estiguin al 100% Lewandowski, que avui no estava. Algun dia haurem de parlar de Lewandowski, jo crec que no és el moment, torna de lesió, se li ha de donar temps. M'ha agradat que Xavi l'hagi tret del camp perquè no estava fent absolutament res, no estava portant res, i crec que tot i que Ferran Torres ha fallat molt, doncs avui ha ajudat més a l'equip, ho crec de veritat, i m'ha agradat que se l'hagi tret, que sigui un jugador normal com qualsevol altre Lewandowski. Realment, la primera part del Barça al mig del camp, Fermín, Gundogan, Gavi, no hi era, és que no hi era ningú, hi era ter Stegen. M'ha agradat força el partit de Íñigo Martínez, crec que es podia salvar, però és que poc més. Jo crec que és que l'única probable de la primera part del Barça era Marc-André ter Stegen. A la segona, doncs millora substancialment, sobretot amb els canvis. No hem sentit a Lamine Yamal, és a dir, no ha fet res avui.
absolutament res. Rafinha doncs, sí que ho ha intentat, juntament amb Ferran Torres. Gundogan també ha estat força actiu i és justament el futbolista alemà qui acaba posant una pilota deliciosa al minut 93 al cap d'Araujo per un gol que primer ha estat anul·lat. És milimètric, és que el Barça realment ha tingut molta sort avui, molta potra, que diem avui en dia. Doncs bé, l'ha tingut el Barça, sí, l'ha tingut, s'ha de dir, s'ha de ser sincers, i avui el Barça no es mereixia guanyar, avui el Barça es mereixia rebre una autèntica golejada davant de la Real Societat, i jo crec que tot i la victòria, el Barça avui s'emporta un repàs i s'emporta una lecció del Real Arena. La lecció és que com no canviï la forma de jugar i la forma de plantejar partits, aquest any es patirà. Jo crec que aquest any em faria molta llàstima que es patís, perquè el Barça té molt bona plantilla. Des del meu punt de vista, el Barça té millor plantilla que la temporada passada. Ha fet molt bones incorporacions, té molt bons jugadors. Han valorat superpositivament que avui ha tornat Pedri. Ostres, com se l'ha notat al camp, ha pogut aportar aquell punt de calma que ni Gavi, ni Fermín, ni Gundogan havien sapigut aportar en els primers 60 minuts. Doncs bé, quan ha entrat el Canari, tot i que li ha costat, doncs l'ha portat un futbolista que portava 71 dies sense aixafar un terreny de joc. Doncs bé, jo crec que hi ha motius per l'esperança, torna també, com dèiem, Lewandowski, Rafinha, Koundé, De Jong, que està al caure. Tinc moltes ganes de veure un Gundogan, Pedri, De Jong al mig del camp, moltes ganes. Crec que hem de parlar del partit de Joao Cancelo, que no ha estat bo, però sobretot el de Joao Félix, que realment ha estat nefast. Va sumant una sèrie de partits dolentots. Sí que és veritat que parlem que, tot i que l'estadística no l'acompanyi, el joc estava sent bo. Avui realment molt mal partit del futbolista portuguès del Barça, ex de l'Atlètic de Madrid. Estadísticament és el que comentàvem, 4 rematades entre els 3 pals del Barça, de les quals 3 són entre el minut 89 i el minut 92, en el que, per cert, minut 89, Gavi ha tingut una ocasió claríssima que, si no arriba a marcar Araujo, ens n'haguéssim recordat i molt, perquè és molt clara, molt clara. Un Barça oportunista, un Barça que s'ha aprofitat que té un dels millors porters del món, i un Barça que s'ha aprofitat que la Real Societat ha perdonat molt. Tot el que genera és una llàstima que l'equip d'Imanol no ho transmeti en gols, no ho transformi en anotacions, perquè si no seria un dels millors equips d'Europa, de veritat, perquè juga molt bé, i avui el Barça n'ha estat testimoni. Repàs de la Real Societat al Barça, un Barça Pro que s'acaba salvant sota la boxina amb el gol d'Araujo, que dona 3 punts claus que poden valer una lliga per al Barça. El Real Arena 0-1 per als de Xavi.